Prou! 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 Prou de la violència masclista! Ens volem vives, lliures i rebels. Ens volem vives! No és no. Soc lliure. Si et fa mal, No és amor. El meu cos és meu. i només meu. Prou! Callades No estem més guapes. Prou d'amenaçar-me. contra la violència masclista. Pacte feminista. Prou de fer comentaris sobre el meu cos. Estima't i no podran maltractar-te. No més odi, No més violència. ni una menys. Prou! Ni una menys! Ni una menys! Prou! Ni una